Anava cap a casa de l'Oriol i, com el qui no vol, va treure el nas pels bancs que hi ha a la plaça, on, ocupats en batre la pinassa, l'Arnau, la Candi, el Cebes i un amic, xiclet i abric, les mans a les butxaques, tocaven les matraques d'un xerra que t'aixerra estimulant. S'hi va parar al davant, va preguntar: «Què passa?» I els quatre de la plaça, feliços de cridar-ho als quatre vents, van explicar-li els esdeveniments. Per ben poquet no has vist una tragèdia.